En el Parc de Capçalera de València, la candidata a la presidència de la Generalitat, Glòria Marcos, ha desplegat les seues prioritats marcades per les polítiques socials. L'acte ha tingut el suport de Gaspar Llamazares. A 7 dies per a les eleccions, Compromís pel País Valencià celebra el seu acte central. Ho fa a València i amb el suport del coordinador general d'Esquerra Unida, Gaspar Llamazares. Sobrepassat l'equador de la campanya, Compromís pel País Valencià insistís en dos dels eixos fonamentals del seu programa electoral. Un són les polítiques socials i el segon, el respecte al medi ambient. El candidat a les Corts per València, Enric Morera, ha demanat en la intervenció un canvi de polítiques per evitar el que anomena tsunami urbanístic. Ens comprometem de forma solemne a acabar en el que ha suposat en este país el tsunami urbanístic. No anem a consentir que el Partit Popular i, per desgràcia, en molts ajuntaments socialistes facin l'urbanisme en despatxos ocults, en informacions privilegiades, a la mesura d'uns xicotets, d'uns pocs urbanitzadors, d'unes multinacionals que estan arrasant el nostre territori i alguns estan fent multimilionaris en la nostra terra. La candidata a la presidència de la Generalitat, Glòria Marcos, ha marcat en la intervenció les prioritats de Compromís pel País Valencià. Perquè tenim prioritats. Perquè nosaltres no volem apostar per la visita del papa, sinó per un metro segur. Perquè no volem la Fórmula 1, sinó conservar el nostre patrimoni. No volem la Copa de l'Amèrica, volem acabar en els barracons. No volem terra mítica, volem protegir el nostre paisatge. No volem l'Ibex ni Julio Iglesias, volem apostar per els músics, per la cultura en valencià. Glòria Marcos ha advertit el PSOE que el programa socialista i el de Compromís no són intercanviables. Amb tot, Compromís es presenta com la clau per a un canvi de polítiques en la comunitat. L'acte l'ha tancat el coordinador general d'Esquerra Unida. Gaspar Llamazares ha fet una crida al PSOE per a formar un pròxim govern d'esquerres. Yo llamo al Partido Socialista al compromiso, a sumarse a la izquierda y a permitir gobiernos plurales de izquierdas en todo el Estado, también en Valencia. El coordinador general d'Esquerra Unida ha oferit a més un pacte urbanístic per a la pròxima legislatura. Es tractaria d'evitar així la destrucció del territori, l'especulació i la corrupció urbanística.